La mediatriu parteix cada un dels segments per la meitat amb una perpendicular. Només hem d'agafar un costat, fer-lo venir sobre l'altre i fer coincidir els dos vèrtexs. Un altre. L'última. Les tres mediatrius coincideixen amb un punt, que és el circumcentre, que és el centre de la circumferència circumscrita, la que passa pels tres vèrtexs.